Què tal, com estan? Bon dia i feliç Diada de Sant Jordi a tots i a totes. Benvinguts al programa especial que des de Canal Taronja els oferim en motiu de la Diada de Sant Jordi, una diada que recupere la normalitat i que ve sense restriccions després d'aquests 2 anys de pandèmia de Covid-19. Volíem ser a peu de carrer a la plaça Sant Domènec, al costat de les parades de llibres, roses i entitats de Manresa, però el temps ens ha fet quedar aquí, a dins el plató de Canal Taronja. Tot i això, els oferirem més d'una hora en directe de propostes literàries de casa, de la Catalunya Central. Parlarem de llibres, parlarem de roses i també els volem portar música en directe. I de fet, amb música de casa comencem, perquè ens acompanya la Primavera, que ens interpretarà Tú que entiendes el caos. Endavant. ¿Cómo puedo almacenar tantos olores en mi nariz? ¿Cómo puedo consentir que con el tuyo cures mi cicatriz? ¿Cuántas veces me da rabia admitir que con tu espalda puedo dormir? Y es que yo soy orgullosa, independiente y peligrosa, y el amor no es para mí. Pero llegas y me explicas esa vida a la que aspiras salir de aquí. ¿Qué dirías a esa gente tan normal y tan corriente que no se parece a mí? Entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes mi caos. Me da miedo lo que hemos heredado romántico y las calles que se llenan de lo que no se ha liberado. No quería ser tentada, vulnerable a la mirada, y es así. Y es que yo soy orgullosa, independiente y peligrosa, y el amor no es para mí. Pero llegas transparente, desnudando libremente tu ser al fin. Haces templo entre mis piernas, aprendiendo de las huellas que siguen ahí. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes mi caos. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes el caos, que al parecer es mi forma de vida. Tú que entiendes mi caos. Gràcies per acompanyar-nos en directe, música en directe per començar el programa especial de Sant Jordi. Bona diada a vosaltres. Bona també. Com esteu? Perquè acabem de sentir un tast, però d'aquí 15 dies, 7 de maig, a les 8 del vespre, a la petita del Cursal, us podrem veure en directe. Què ens oferireu aquell dia? Sí. Bueno, és un recull de tot el que hem anat fent, també del primer EP que vam treure, aquestes sempre sonen. Hi ha altres cançons més noves, aquesta és la més nova, és la que porta el títol de lo que serà la gira, es dirà així, i que fa referència una mica, no, a tot això que hem anat vivint aquests últims anys, que ha sigut tan caòtic, i com transmetre el com vivim les coses i com quines coses boniques hi ha dintre el caos també.
Xevi, hi ha ganes de retrobar-se amb el públic el dia 7 sense mascareta, ja. Un concert sí. Com els d'abans, podríem dir. Sí, sí, hi ha moltes ganes. Hem fet algun concert, però encara hi havia mascareta. I, hòstia, estar en un lloc tancat, sense mascareta, veure les cares de la gent i la reacció que tenen amb les cançons sempre és algo que s'ha perdut una mica. Veies només els ulls una mica intuint si els agrada o no, però sí, hi ha moltes ganes. Estareu acompanyats el dia 7 al Cursal? Sí, estarem tota la banda al complet. Mar, les lletres de la primavera són teves. Avui parlarem molt, al llarg d'aquesta hora i mitja de literatura, parlarem amb escriptors, però també és un art escriure cançons. Com t'ho fas? Explica'ns. Patint. Patint a la vida, vivint drames. Sí, sí, bàsicament és això, eh? O sigui, és algo que he fet sempre, des de... Jo crec que de petita ja escrivia cançons, eren horribles segurament, però... Bueno, llegeixo molt i sobretot és això, llegir molt, escoltar molta música i em surt, o sigui, em surt sol. No sabria dir-te com em poso a fer una lletra perquè és com tant, jo que sé, ara fa poc vaig fer una perquè vaig canviar el llit de lloc i em va sortir una lletra perquè havia canviat el llit de lloc, saps? Vull dir, em van sortint soles. Xevi, per què hem de venir el 7 de maig a veure-us, que encara queden entrades al Cursal? Bueno, perquè penso que és un concert diferent, també, vull dir, és un concert més íntim. No som un grup d'aquests de ficar-nos a ballar ni res, concert íntim, intentem tenir interacció amb el públic i bueno, les cançons són molt maques i són com molt personals també. I bueno, és un concert, ja et dic, íntim, i ens fa molta il·lusió. Doncs apuntarem aquesta data al calendari, dia 7 de maig a les 8 del vespre a la Sala Petita del Cursal, la primavera. Gràcies per acompanyar-nos avui en aquest especial de Sant Jordi que recuperem també a Canal Taronja. I ha estat un plaer començar amb música en directe, que tingueu molt bona diada. I nosaltres ara el que volem fer és parlar-vos d'aquest punt de llibre que tinc ara mateix a les mans i que podeu trobar en diferents establiments de Manresa. Al darrere d'aquest punt de llibre hi ha una estrofa d'un poema de Salvador Espriu. De fet, hi ha tres models de punts de llibres diferents. Aquelles primeres persones, aquelles tres primeres persones que vinguin fins aquí, fins als estudis de Canal Taronja Central, fins a 3/4 d'una aproximadament, s'enduran un premi de la mà de Vinàlium Manresa. Aquelles tres persones que arribin primer aquí als estudis de Canal Taronja Central amb els tres punts de llibre diferents i que puguem completar el poema de Salvador Espriu. Aquest poema està a una de les bandes del punt de llibre, però a l'altra hi tenim aquesta il·lustració. I amb la guanyadora de la il·lustració del concurs d'il·lustracions per triar la imatge del punt de llibre de Canal Taronja d'enguany, hi ha la Pilar Gonyi. Pilar, com està la guanyadora del concurs? Tenim avui aquí les artistes d'aquest punt de llibre. Doncs, Laia, aquest punt de llibre, que és el resultat d'un concurs que hem estat fent durant el mes de març i que consistia en que nens i nens entre els 6, 7 anys fins als 11, ens enviessin el seu dibuix de Sant Jordi. I ens semblava que aquest any els nens havien de ser, nens i nenes, els protagonistes d'aquest concurs que hem portat a terme. Un concurs que, com us deia, hi han participat centenars de nens i nenes i hem de dir que s'ha fet una valoració amb el jurat i hem triat tres premis. Tres persones que han guanyat aquest premi i hem de dir també que s'enduran uns obsequis preciosos de Buró Valer que tenim ja preparats per donar-los-hi i tenim aquí a les tres artistes, les tres Picasso, que han portat el seu dibuix. Començarem pel primer, que és el punt de llibre que heu vist, que és la guanyadora, que és la Irene Colom Contreras, que té 8 anys. Irene, com estàs, guapa? Bé. Sí. I per què vas decidir participar? Bueno, perquè sempre m'ha agradat molt dibuixar i sempre m'ha agradat molt la sensació i bueno, això. Ara ens has d'explicar el dibuix, perquè és un dibuix en el que veiem... tu ets molt romàntica, pel que veig, perquè aquí amb els cors, el Sant Jordi... És el Sant Jordi i la princesa, oi? Sí. Ah, i se't va ocórrer de seguida la idea o què? Vaig anar pensant el que podia fer i vaig pensar faig el lac perquè és una de les coses més importants perquè si no qui ataca i després vaig fer els dos personatges primers. El drac vola i tot, eh? És un drac molt simpàtic amb una rosa i tot.
No és un drac dolent. No. No, molt bé. Irene, enhorabona, estàs contenta? Sí. Què tu pensaves, que guanyaries? No. No? No. I per què no? Jo què sé. Ah, mira, mai se sap. Molt bé, anem amb el segon premi. El segon premi és la Iona Freijo Rosa, que té 9 anys. Iona, aquest és el teu dibuix, oi que sí? Sí. I en ell també volem que ens ho expliquis, perquè aquí, escolta'm, des de l'Arc de Sant Martí, des de Sant Jordi i la Princesa, un cor en lloc d'un sol a Montserrat, el drac, la rosa i el tros de baix que m'has d'explicar exactament què és, que m'imagino que és un micròfon que parla, no? Bueno, és com un llapis, mm-hmm. És el llapis que amb el que vaig dibuixar jo. Ah, jo pensava que era el micro, però és igual, no passa res. I el llibre de Sant Jordi. Sí. I per què vas voler participar? Qui t'ho va dir? Perquè, bueno, com ella, m'agrada molt dibuixar i pintar. Ah, molt bé. I què et penses que serà el premi? No t'ho imagines? No. Us agradarà, segur que us agradarà. I anem per el tercer premi. Vine cap aquí, guapa. Perquè el tercer premi és el de la Nora. I ella, aquí el drac ja és més gros, Nora? Sí. Però no és un drac que faci por, és un drac simpàtic. Sí. I m'agrada molt perquè has posat la mirada del drac que se'ls mira. Això vol dir que al drac li agrada que el Sant Jordi estigui amb la princesa? Sí. Ah, estan contents, eh? Sí. Escolta, Nora, i tu per què vas voler participar? Perquè a mi m'agrada molt dibuixar i des de petita dibuixava molt. Ah. I és el primer premi que et donen? Sí. Ah, estàs contenta? Sí. Molt bé, doncs estem rodejats també dels seus familiars. Aquests tres premis d'aquestes tres nenes, o sigui que el concurs ha tingut clau totalment femenina. Enhorabona a les tres. Ara us donarem els regals que us pertoquen. I dir també, doncs, el que comentàvem, que tenim aquest premi important per tres persones que vinguin i portin les quatre estrofes de Salvador Espriu, d'aquests poemes que estan en els punts de llibre. Ara a les tres nenes els hi donarem el regal del Buró Valer. Ho heu fet molt bé, perquè no és fàcil la primera vegada sortir per la tele. Per tant, ja que tenim aquí els familiars, un aplaudiment per tots ells. Estan enfeinats fent fotos. Enhorabona, guapes. Tornem la connexió, doncs, amb els nostres companys per seguir amb aquest dia plujós de Sant Jordi. Moltes gràcies, Pilar, per presentar-nos a la guanyadora d'aquesta il·lustració del punt de llibre i també a la segona i tercera classificada d'aquest concurs. I vostès ja ho saben, els tres primers que vinguin aquí als estudis de Canal Taronja i ens portin els tres models de poema amb les quatre estrofes de Salvador Espriu s'enduran aquest premi de la mà de Binàlium. Volem començar a proposar-los propostes literàries de casa de la Catalunya Central. I la primera és la que tinc a les mans, Episodis meteorològics singulars dels segles XIX i XX a la Catalunya Central, un llibre que és obra de Joan Maria Serra, a qui saludem. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en un dia com avui, diada de Sant Jordi. Dia plujós, comencem parlant de fenòmens meteorològics i avui hem tornat sí. a celebrar Sant Jordi mirant al cel, Joan. Sí. I tant. Bé, és bastant corrent, per Sant Jordi, que hi hagi així plugetes primaverals. Ja està bé. Ens fa falta la ens pluja. Ens fa falta, sí. Comença a ser un clàssic que haguem de mirar al cel el dia de Sant Jordi. Joan Maria, anem a parlar d'aquest llibre. Ets geògraf, mestre i escriptor, i en aquest cas ens reculls fenòmens meteorològics extraordinaris des de 1800 i fins l'any 2000. Sí. Comencem pel principi, per la feina de fer aquest llibre, perquè suposo que investigar 200 anys de fenòmens, hi ha hagut molta feina aquí al darrere. Bé, sí que hi ha hagut feina, el que passa és que com que ja feia temps que ho tenia pensat, l'he feta ràpidament. I he estat un any pràcticament investigant i buscant les dades. Com és aquesta feina d'investigació fins a arribar a publicar aquest llibre que avui tenim a les mans? Bé, bàsicament arxiu. Arxiu de Manresa, l'arxiu comarcal, uh-huh. naturalment. Allà revisar diaris, actes municipals, i llavors, esclar, naturalment, recerca per internet, bibliografia general, això també, naturalment, perquè he intentat no parlar només, centrar-me en Manresa, però no parlar només de Manresa. Estem parlant de 200 anys que has investigat. Això vol dir que sempre ha interessat la meteorologia pel fet que hi hagi registrats aquests fenòmens?
Aquest és un dels problemes, en el sentit que, esclar, dades meteorològiques aquí a Manresa, preses amb aparells, no en tenim fins a 1884. O sigui que d'entrada hi ha el període 1800 a 1884 que hem hagut de mirar fonts indirectes, però no tenim dades. A partir del 84 comencen a haver-hi dades, però són discutibles. 74 episodis meteorològics que van ser durs en el seu moment per Manresa, sí. Pel Bages. Esmentem-ne algun d'aquests que hi trobarem? Bé, evidentment, el que recorda tothom o sap perquè ho ha llegit és la gran riuada del 1907, que de fet aquest és el pitjor de tots, amb aquest període d'aquests 200 anys. I, evidentment, molta gent recorda la nevada del 62, del 1962, que va ser extraordinària. Però, esclar, el que s'ha oblidat és que el 1887 hi va haver una nevada bastant semblant a la que recordem els grans, és clar, de 1962, vull dir que van arribar a caure 60 centímetres de neu. O sigui que aquesta nevada de 1887 va ser molt important. Unes nevades a les que ara no estem acostumats a Manresa. Home, és que és molt extraordinari, o sigui, si t'hi fixes, són nevades que entre elles es porten uns 80 anys de temps. O sigui que si juguem a fer estadístiques probables, podríem dir que potser el 2040 ens en toca una altra. D'aquestes. Com aquestes sí. que ens expliques. El que sí que trobem en el llibre són també recollides episodis de riuades i sequeres. Sí. Fets que podríem dir que es van repetint al llarg del temps. Aquesta exposada a Manresa i al Bages a nivell meteorològic? Bé, pel clima que té Manresa, doncs esclar, riuades, sequeres i onades de fred. Són els tres fenòmens meteorològics que són la majoria dels que hi ha ressenyats aquí al llibre. I fent aquesta investigació, Joan, has pogut comprovar si la població s'ha anat preparant per aquests fenòmens? Perquè cada vegada que venen, en certa manera, ens sorprenen, però fent aquesta investigació, sí. No sé si has comprovat un canvi al llarg del temps. Mira, francament, no, això no t'ho puc dir. El que passa és que el desenvolupament tècnic fa que estiguem més preparats per assumir certs riscos meteorològics, però en canvi, justament pel desenvolupament tècnic, per exemple, una nevada actualment ens altera molt més que no pas fa 100 anys. Segueix sorprenent cada vegada, sí. Cada hivern, que no passa molt sovint, aquest any no ens ha passat, sí. cada vegada que cauen flocs de neu a Manresa. Joan, avui dia de Sant Jordi, el vostre dia dels escriptors, en el teu cas trobem, a banda del llibre que avui ens presentes, altra biografia que ens has presentat al llarg del temps, però com vius la Diada de Sant Jordi, en el teu cas, Joan? Home, molta alegria. És un dia que em sento orgullós de ser català. Altres dies no me'n sento tant, però avui sí. És un dia també d'apropar el teu llibre al públic, als lectors, sí. També ho feu en presentacions. No sé com és aquest moment d'acostar la teva obra i ja que tothom la conegui i poder compartir l'experiència amb els lectors. Bé, sempre és molt agradable. Amb aquest tipus de llibre, a més, que de fet no és de creació literària, sinó que és d'estudi, de recerca, doncs si sempre pots parlar amb gent que t'està interessada en altres recerques i fins i tot et poden aportar alguna cosa que tu no sabies. Per tant, en el mateix moment de presentar-lo, segueixes aprenent. Oh, i tant. Sí, sí, sí. Joan, què té la meteorologia? Que tots, d'una manera o d'una altra, ens cridi l'atenció i ens convidi a saber què va passar i a seguir alerta sempre del que passa. Bé, fa 200 anys, per exemple, la meteorologia atreia amb el sentit que d'això en depenia la vida. En el sentit, perquè si hi havia secada, gana segura. Uh-huh. En aquest moment potser no ens en depèn la vida, però és un tema que ens interessa. Jo suposo que hi ha fet molt la bona feina que fan els meteoròlegs de TV3, que han popularitzat molt i s'han fet populars amb aquest tema. O sigui que, en general, a la gent li interessa aquest tema.
Joan Maria Serra, autor d'episodis meteorològics singulars del segle XIX i segle XX, a Manresa i a la Catalunya Central. Gràcies per acompanyar-nos avui en aquest especial de Sant Jordi. Queda anotada la primera recomanació literària de casa, de la Catalunya Central, que passis també una molt bona diada de Sant Jordi. I hem començat parlant de llibres, però, evidentment, en un programa com el d'avui també hem de parlar de roses. I el que volem fer ara és anar fins a Viver Serra, perquè allà hi va estar la nostra companya, la Tània Rodríguez, per conèixer com es preparen per un dia tan important com el d'avui. Volem veure de la seva mà, de la mà de la Tània, quina és la feina que hi ha al darrere de Viver Serra per arribar avui a les parades i que tothom pugui tenir la seva rosa. Ens trobem a Viver Serra, a Viladordis, a Manresa, on ja s'estan preparant per viure una diada de Sant Jordi molt especial. Joan, com es presenta aquesta diada després de 2 anys de pandèmia? Doncs no ens podem queixar, perquè els 2 anys de pandèmia també hem fet Sant Jordi, hem pogut organitzar i hem pogut estar al passeig i hem estat aquí a la venta, que també ens ha anat molt, molt, molt bé. Aquest any es presenta amb pluja, que suposo que Sant Jordi és com sempre, vull dir que amb pluja la gent surt i la gent, vull dir, respon, i nosaltres estem molt esperançats que això anirà bé, això com cada Sant Jordi, ni que caigui el diumenge. No us espanta la pluja, doncs? Home, ens espanta perquè la gent no surt tant i no és tanta festa, però sí, home, la pluja és bona, però no per aquest dia, però bueno. Intentarem aguantar-la. Si pot ser que no plogui, millor. Joan, vosaltres teniu molta feina prèvia, no?, a banda del dia de Sant Jordi pròpiament dit. Què és el que feu prèviament? Què és el que esteu fent ara aquests dies? Mira, doncs estem preparant les roses, que ho fem individual, en grup, i amb figuretes, amb testos, tot ben preparadet, perquè quan sigui el moment, doncs, li puguem servir al client i no es tingui d'esperar molt. Però a banda de les roses que veneu a particulars, també en prepareu per escoles, per entitats? Sí, entitats i escoles en tenim. Vull dir que després ja són més en quantitats, vull dir que ja són 300, 500, depèn de l'entitat que tingui més pares o menys clientela, doncs més o menys la proporció grossa que venem, doncs, és més a les associacions, clar, que a l'hora de vendre la venda al públic. Aquí veiem roses de bastants colors. No sé si la vermella continua sent la rosa estrella per la diada de Sant Jordi. Sí, mira, la vermella serà sempre la millor, no? Però que hi ha diferents colors, segur. Que hi ha, per exemple, aquestes tenen de diferents colors i les fan perfectes. Vull dir que n'hi ha de tots colors. N'hi ha de colors que es puguin aconseguir els quines vulguis. Hasta ni que vulguis posar un nom a la rosa. Vull dir que es fan meravelles. I tenen sortida també aquestes roses diferents? Sí, sempre hi ha sortida. A la cosa nova els agrada, però són molt clàssics. Vull dir, són color vermell, amb un detall groc que estem posant també perquè dona una mica de senyera. A banda de la típica rosa sola, ens deies que prepareu amb diferents testos, no?, amb ninos, també podem veure. La gent busca coses més originals o tiren a la rosa típica sola? La gent tira a la rosa típica. Després els pares, doncs, busquen coses més divertides per el que és la parella i per tot. Saps? Però sí, sí. Els rams tenen sortida per això? No tant. Però sí que es fan rams de... El que té més sortida són de 3-5 roses, però de 3, moltíssimes. I els rosers? Els rosers també, és el típic de roser, però no és la campanya forta que es ven. Ara, clar, després és arreglar-lo, ficar-li unes espiguetes, ficar-li un test maco, ficar-li una cel·lofana o un paper craft que sigui guapeton i doncs surt. S'ha de fer amb gràcia, no? Bueno, això és com tot, això és com tot, sí, sí. Parlem, per la gent que ens estigui veient, avui diada de Sant Jordi, on us poden trobar durant tot el dissabte? Aquí al passeig. Al passeig.
davant del casino, estarem tots els professionals del llibre i la floristeria, doncs estarem allà. Com que en fa ja 2 anys que estem allà al passeig. Us agrada aquesta distribució? Sí, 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 ens agrada. Ens agrada que es munti una... que estiguem junts, els professionals estiguem junts per donar una qualitat més accentuada davant del públic més exclusiu. Parlem una miqueta de números. No sé quantes roses podeu arribar a vendre per una diada de Sant Jordi? Mira, això depèn, però més o menys són 12.000, entre 12 i 15.000. Depèn del baròmetre de les escoles, que també s'hi animin més o menys, però vull dir que sí, més o menys anem amb aquestes quantitats. I aquest any s'han animat les escoles? Sí, sí, aquest any tenen ganes i s'hi han apuntat. I no sé si sabeu quin percentatge de venda representa aquesta diada de Sant Jordi pel que fa a tot l'any, no sé si és la diada que veneu més o no. Sí, és la diada que venem més, de roses, però això no vol dir que el dia de la mare també es vengui roses o uns altres dies es venguin tot l'any roses. És ben bé, és un cop que es ven la quantitat de roses que no podríem treure, bueno, durant tot l'any, no? Més o menys, que vas venent tot l'any, però no en aquestes quantitats tan enormes. Molt bé, Joan, doncs pels nostres telespectadors ja ho saben, si volen una rosa vermella, una rosa groga, de colors, blava, n'hi ha de tots colors. Ja està de catalana, Goita, ja han ficat de catalana i tot, vull dir que... Amb la senyera. Amb la senyera. I ben guarnides, perquè a més aquí veiem aquestes amb Sant Jordi. També ho podem conjuntar amb una rosa, pels més menuts, que això també els hi fa molta gràcia. Hi ha varietat per tots els gustos. Doncs ja ho saben, si volen una rosa, un ram o qualsevol d'aquestes varietats, a Viver Serra, al Passeig de Manresa. Moltes gràcies, Joan, i molt bona diada. Igualment, que tinguem. Unes roses espectaculars, les de Viver Serra, que ens mostrava la nostra companya, la Tània Rodríguez, que els va visitar durant aquesta setmana passada. Volem seguir parlant amb autors de casa, amb autors de la Catalunya Central. Avui, dia de Sant Jordi, de l'any 2022, no podíem deixar de parlar d'una proposta que s'emmarca en el Manresa 2022, en la commemoració d'aquests 500 anys de l'estada de Sant Ignasi de Loyola a la ciutat. Per això els volem parlar de la proposta que tenim aquí damunt de la taula, Sota un cel acollidor. I qui ens acompanya és la Laura Serrat, l'autora del llibre. Laura, benvinguda. Bon dia, encantada d'estar aquí. Com es presenta aquesta diada de Sant Jordi? Com has vist els carrers de Manresa? Doncs la veritat és que he trobat força ambient, malgrat que avui el temps no acompanya massa. Sí que és veritat que hi ha una certa contradicció, no? Perquè aquest llibre es presenta a Manresa sota un cel acollidor. Avui aquest cel és una mica més gris, però tot i així també pot ser acollidor. I tant. Sant Jordi sempre és un dia acollidor, un dia bonic, i avui volem parlar d'aquesta proposta que ens planteges aquest any sota un cel acollidor en el marc de Manresa 2022. Com sorgeix la idea de crear aquest llibre? Doncs mira, va ser una proposta que em va arribar a través de l'editor d'aquest llibre, Ignasi Torres, que ell va ser un encàrrec que va rebre a través de l'Ajuntament de Manresa. És una acció que l'Ajuntament impulsa per commemorar aquests 500 anys de l'arribada de Sant Ignasi a Manresa, i la idea de l'Ajuntament, i treballada amb l'editor, de fet Ignasi Torres és el que concep tota la idea del llibre, és crear un manuscrit que es diferenciï una mica del concepte guia turística, no? Perquè això ja hi és àmpliament, ja existeix en format guia turística tot el recorregut de la Manresa ignasiana, inclús hi ha molts llibres històrics que parlen sobre aquest tema, però una mica l'objectiu era acostar-s'hi d'una forma més sensorial, més subjectiva, que permetés redescobrir aquesta Manresa ignasiana que ja fa temps que ens ressona. De fet, ho comentàvem just abans de començar, que no és una guia turística, evidentment, però sí que els lectors es trobaran fent una passejada per Manresa des de casa mentre vagin llegint aquest llibre per tot aquest munt de sensacions que ens hi expliques. Laura, però com ho vas viure tu com a manresana en el moment en què se t'encarrega fer aquest llibre i et poses literalment a fer aquest últim tram del camí ignasià? Clar, d'entrada per mi tot això va ser una sorpresa.
perquè és un tema que coneixia bé, perquè soc manresana i coneixia el tema de Sant Ignasi, però em va venir per sorpresa, no?, aquest encàrrec. I sí que és cert que aquest llibre m'ha permès una mica redescobrir la meva ciutat, perquè li he dedicat el temps per mirar-la de nou, no?, i amb uns altres ulls, passejant pels carrers de Manresa, anant a buscar aquests espais ignasians que el sant, el pelegrí, va conèixer. I per això vaig considerar que era molt important que aquest llibre, si ha de ser sensorial, que s'havia de fer sobre el terreny, trepitjant el carrer i aquests indrets més naturals, no? I per això vaig decidir que en el capítol Camí, com convenia i estaria molt, seria molt bonic poder resseguir aquest últim tram del camí ignasià, que és des de Montserrat fins a Manresa, per captar una mica aquestes sensacions que, malgrat el pas del temps, va poder tenir el pelegrí en aquest últim tram que va resseguir fins a arribar a la ciutat, que una ciutat que per ell va ser inesperada en el seu recorregut, perquè ell d'entrada es dirigia cap a Terra Santa, per tant que va arribar a Manresa una mica d'imprevist. Va arribar a Manresa, s'hi va quedar i va viure una etapa important, però no sé què hi has redescobert tu en aquest treball de mirar-te casa teva des d'una altra perspectiva. Doncs clar, jo he de confessar que Manresa, abans de fer aquest projecte, no em transmetia res més enllà d'haver-la recorregut en incomptables ocasions i de ser la meva ciutat, no? Però és cert que en resseguir una mica les seves petjades i dedicar el temps necessari a mirar la ciutat, anar a buscar també aquells racons que a vegades no són tan comuns, com estic pensant, per exemple, amb el Puig de Santa Caterina o amb el Mirador del Pou del Llum, situat a la balconada, on trobem l'obra artística de Fernando Prats, titulada El Pou del Llum, precisament. Doncs una mica anant a buscar aquestes raconades, aquests espais potser més desconeguts, la ciutat se m'ha presentat d'una manera diferent, no? A vegades mirant-la d'una forma més allunyada, com un perfecte anfiteatre vorejat de boscos i muntanyes on s'esdevé la vida, no? Però també he intentat mirar-la des dels temples gegantins, com la Seu, que ja hi era en l'època d'Ignasi, que t'eleven la vista cap al cel, no? Una mica buscar aquestes diferents perspectives de la ciutat, que d'una ciutat que es va revelant amb capes, no? Perquè potser a vegades et quedes amb la primera impressió, però si la vas mirant se't va revelant mica en mica amb tots els seus colors, les seves atmosferes, les seves sonoritats. Un llibre que tu ens presentes escrit en primera persona, mostrant tot aquest munt de sensacions que ara ens explicaves, i el que has fet també és parlar amb aquelles persones que t'has anat trobant en el que va ser el camí d'Ignasi de Loyola. Per exemple, molt a prop d'aquí, d'on som nosaltres, al Teatre Conservatori, vas poder parlar amb la gent de la Crica, on ara hi ha l'escola de circ, però també amb una senyora que estava aquí a la plaça Sant Domènec. Com és el moment de parar-te a parlar amb aquestes persones i d'explicar-los, o no sé si ho vas fer, que estaves fent un treball de camp per un llibre? Clar, jo una mica el que vaig fer és això, anar una mica sobre el terreny, per anar a buscar una mica l'ambient actual que respiren aquests espais ignasians, no? Perquè l'objectiu era lligar aquest passat ignasià amb el temps present. I aleshores per mi em semblava important descriure les aromes i els colors i les sonoritats que hi ha en aquests espais, però també una mica la gent que els dona vida actualment, no? Com per exemple el convent dels predicadors que existia aquí a Sant Domènec en l'època d'Ignasi, doncs ara resulta que s'ha convertit en un teatre, però a més també acull altres disciplines artístiques com el circ, no? En el cas de l'associació de la Crica. I per tant a mi em semblava interessant fer aquest paral·lelisme entre què passava abans en el temps d'Ignasi i què passa ara en aquest mateix espai, no? Laura, tu ets periodista, però no sé si ha estat un treball diferent escriure un llibre i posar sobre el paper tot aquest munt de sensacions que vas anar experimentant a l'hora de fer el llibre. Doncs clar, per mi ha sigut tota una oportunitat, perquè fins ara sí que m'havia dedicat més al camp periodístic, però no m'havia acostat d'aquesta manera a una escriptura potser més narrativa. Sí que havia fet formació, però no d'una manera tan... amb aquest tipus de projecte, no? I la veritat és que per mi ha sigut tota una experiència, sobretot treballar amb l'editor d'aquest llibre, que ha sigut un treball totalment colze a colze, i a través de l'Ignasi he après també a valorar aquest món editorial, aquest treball artesanal de cuidar cada paraula, cada adjectiu. Tot en el llibre penso que està molt pensat, que tots els textos van perfectament enllaçats amb les imatges, tot això està molt treballat i això en part és gràcies a l'Ignasi. Ens esmentaves ara les imatges, perquè és una altra peça clau d'aquest llibre. Veiem tot un recull de fotografies, també. Sí, de fet, jo quan vaig rebre l'encàrrec, l'Ignasi em va plantejar la idea, que és aquest fil conductor de la paraula inspirar, que és l'eix vertebrador dels tres capítols, i a mi tot això ja em va venir donat a través d'un discurs d'imatges que ja estava traçat, que l'editor es va encarregar de traçar amb anterioritat, no? Per tant, a mi el que em tocava fer és
una mica posar paraules a totes aquestes aquest discurs d'imatges que s'estructura al llarg de tres capítols, Camí, Acollida i Llum, posar-hi paraules, no? I no només inspirant-me a través d'aquestes imatges, sinó també trepitjant sobre el terreny. Entre les imatges que veiem al llibre i el teu discurs, ens podem passejar des de casa per aquesta Manresa ignasiana redescobrint-la. I ens esmentaves aquestes tres paraules, Camí, Acollida i Llum. Per què aquests tres conceptes? Doncs una mica aquests tres conceptes tenen molt a veure amb l'estada d'Ignasi a Manresa. Primer aquest camí que va resseguir des del Azpeitia, el País Basc, el seu poble natal, fins a Manresa. Després aquesta acollida que va rebre a cases de moltes famílies de manresans que el van emparar en moments d'especial debilitat, perquè aquí va començar, va tenir moltes il·luminacions, però també va tenir períodes molt tormentosos aquí a Manresa. De fet, aquí va experimentar un dels moments més importants de la seva transformació més espiritual. I per últim, aquesta llum, que bé fa referència una mica a aquesta inspiració que va sentir Ignasi a Manresa, que el va portar a escriure les primeres idees dels exercicis espirituals, no? La seva obra més cabdal. I per què Sota un cel acollidor? Per què aquest títol? Doncs mira, aquest títol també va ser una idea consensuada amb l'editor, perquè ens semblava que aquest cel, d'entrada, convidava una mica a pensar en aquestes atmosferes de la ciutat, però ens va semblar que posar una mica aquest cel, que és un cel particular, no? Perquè és el cel que un dia, fa 500 anys, va aixoplugar Ignasi. Per tant, em semblava adient posar sota aquest cel acollidor, que és una mica una ciutat que no estava prevista en el camí d'Ignasi, però tot i així s'hi va decidir quedar gairebé un any, 11 mesos, i per tant, alguna cosa devia tenir que Sant Ignasi s'hi quedés aquest temps. Laura, ho dèiem a l'inici, no és una guia turística, però sí que ens permet descobrir espais de Manresa des d'una altra òptica, una manera que la gent que no és de Manresa conegui la ciutat, però també una manera que els que sou manresans i manresanes la pugueu redescobrir. Per què no ens hem de perdre aquest llibre, aquest Sant Jordi? Doncs d'entrada, clar, és un llibre adreçat als forans, perquè de fet està traduït en tres idiomes, català, castellà i anglès, però també sobretot a la gent de casa, no? A la gent manresana de tota la vida o que ha arribat més tard a la ciutat, i que a vegades tendim a restar valor una mica el que ens és més proper, no? Potser és un tret molt manresà, no? Això de dir la ciutat grisa, no? La ciutat on hi passen poques coses. Doncs una mica aquest llibre pretén demostrar el contrari, no? Que Manresa és una ciutat on hi passen moltes coses, on hi ha molt color, molta llum, perquè de fet tenim molts petjades de molts artistes que s'han inspirat en aquesta Manresa i en concret en aquesta figura de Sant Ignasi que es va inspirar en Manresa, per tant, és una mica com una nina russa, no? que hi ha diferents capes de persones que s'han inspirat i, per tant, és una invitació a redescobrir aquesta ciutat. És la teva primera experiència com a escriptora. La setmana passada presentaves aquest llibre just aquí al costat, a l'Espai 1522. Com va ser aquest moment de ja presentar el teu treball al públic i compartir-lo amb els lectors? Com ho vas viure? Com va anar? Home, doncs amb molts nervis, perquè d'entrada jo no estic tan acostumada a parlar en públic, a mi el que m'agrada és escriure i més els moments en solitud, no? però va ser molt bonic perquè estava acompanyada per l'editor i això em va donar molta confiança, també per l'Ajuntament, que per mi, ja aprofito per dir-ho, és una gran oportunitat i els agraeixo molt que ens hagin donat aquesta oportunitat a l'Ignasi i a mi, i també estava acompanyada per la família i amics i per tant tot això em va donar molta confiança per explicar-ho. I com viuràs el dia d'avui, aquest primer Sant Jordi com a escriptora presentant un llibre que a més ve emmarcat en un any molt important per la ciutat com és el 2022? Doncs amb molta il·lusió, ja no només per presentar aquest llibre i per viure'l una mica des de la part com a autora, que és la primera vegada, sinó també per recuperar una festa que en aquests últims dos anys hem pogut gaudir de forma una mica relativa. El 2020 no la vam tenir i el 2021 va ser un format més reduït i per tant espero que aquest any la puguem lluir més malgrat el mal temps. Segur que sí, segur que Manresa ens dona aquesta acollida sota aquest cel que tu ens parles en aquest llibre. Primera experiència molt recent, no sé si ja tens en ment algun altre projecte a nivell d'escriptura, de crear llibres, no sé si serà això només un punt de partida o de moment no t'ho planteges. De moment no m'ho plantejo, de moment estic gaudint d'aquesta publicació, però sí que és veritat que m'agradaria molt, em sento molt còmoda amb aquest tipus d'escriptura que combina una mica aquest relat més periodístic, aquest relat més històric, amb un to més narratiu, no? Per tant, sí que m'agradaria seguir per aquest camí, no, desconec els projectes que vindran més endavant, però en tot cas estic molt agraïda d'haver tingut l'oportunitat d'escriure aquest llibre. Laura, i nosaltres t'agraïm que avui hagis vingut aquí al nostre especial de Sant Jordi a presentar-nos Sota un cel acollidor, una proposta
per les persones que no siguin de Manresa i vulguin descobrir-la des d'una altra òptica, però també pels de casa, que els convidarà a fer un recorregut per la ciutat a través de tot aquest ventall de sensacions que ens presentes en aquest llibre. Laura, gràcies per acompanyar-nos, que vagi molt bé la Diada de Sant Jordi, i nosaltres seguim amb propostes literàries, perquè d'una jove periodista manresana passem a una jove periodista de Balsareny. En aquest cas els volem parlar de la Blanca Soler, que ens presenta Paraules de mar, un recull de poesia que combina la temàtica de l'agenda mediàtica actual amb la temàtica marina. La nostra companya, la Judit Monton, va anar a parlar amb la Blanca perquè li donés tots els detalls d'aquest llibre. Avui parlem amb la Blanca Soler, que ens presenta la seva segona publicació literària després de la publicació de Carn Nua, on ens explicava la seva experiència amb un trastorn de la conducta alimentària. Ara presenta Paraules de mar, la seva primera publicació sobre poesia. Per què aquest canvi de registre, Blanca? Bé, jo no em considero poetista ni del món de la poesia, però la idea va sortir de que estava escrivint un altre llibre de novel·les i em va començar a sortir com rimes i tot de frases que podien encabir-se a crear un llibre de poesia. I o sigui, el canvi de registre és, doncs, estava creant una altra novel·la, com he dit, i el llibre ha sortit d'aquí. En el teu llibre el que proposes és una barreja entre el mar i l'agenda mediàtica actual. Com s'entén aquesta barreja? Jo crec que és el fet d'estudiar periodisme, que has d'estar molt al dia de l'agenda mediàtica per fer reportatges, articles, si el que sigui. Llavors, doncs, és com tens un pub que se't va omplint, jo crec, i al final doncs, vaig pensar de quina forma podem innovar la poesia. Doncs va ser fusionar la poesia i l'agenda mediàtica periodística i també el mar. O sigui, l'estiu passat vaig passar molta estona al mar i és, o sigui, el cap que et van venint com idees, pensaments, i ho vaig anar escrivint. Al llibre podem veure que al costat de cada títol hi ha també el tema amb el que vas relacionat. Això està fet per facilitar la lectura o per fer reflexionar el lector? Amb quina intenció està fet? Bé, bàsicament és com per fer reflexionar el lector i per dir com pot arribar a lligar, doncs, al mar i, bueno, i els temes que tracta el llibre, doncs, l'homofòbia, els desnonaments, entre molts altres que tracta, i per fer una consciència social a la gent. Com has decidit quins temes entraven i quins temes no en aquest llibre? Bàsicament ha sigut tot el que ha anat passant durant aquest últim any i llavors vaig anar-ho com lligant amb cada poema i buscant les paraules perquè poguessin quedar bé i com... Ha sigut com fer un trencaclosques, potser, no? Que tot quedi lligat i tingui una forma al final. Ens has explicat que també estàs escrivint una altra novel·la, després de Carn Nua, aquesta novel·la que està en procés, i aquest llibre, sent autora jove, costa molt optar per la poesia? Sí, de fet, l'editor que em va publicar el llibre, el Toni, ja em va comentar ell que som un país que escrivim molta poesia però en consumim molt poca. I bueno, aquesta frase se'm va quedar perquè és cert. Jo ara no tinc a les mans cap altre llibre de poesia, sí que estic escrivint aquesta novel·la però no ve que la publiqui ni l'any que ve ni potser l'altre, vull dir, és a llarg termini. Però si aquest ja estava fet vaig pensar, doncs, per què no publicar-lo? I és un llibre curtet però com a la vegada dens, considero. És el teu segon Sant Jordi com a autora. Com l'encares? Com el viuràs? Bé, amb il·lusió, perquè és com estar a l'altra banda, jo considero, no? Però, tot i que a mi també m'agrada no passejar-me per les parades i poder comprar els llibres, però si dediques una hora del llibre doncs, a firmar els teus llibres, doncs també és com un petit regal. Moltes gràcies, Blanca, i si vols, per acabar, llegir-nos una de les frases més icòniques del llibre. El mar i la seva tela poden ser la gènesi de l'univers o el nàufrag de la humanitat.
una proposta de poesia que ens venia des de Balsareny, de la mà de la Blanca Soler, en aquest reportatge de la nostra companya, la Judit Monton. I de Balsareny volem anar cap a Callús, perquè tot just fa una setmana les caramelles recuperaven places i carrers dels pobles de casa nostra, tornàvem a sentir les cantades de caramelles i també el so dels cascavells en els seus balls, i una de les poblacions del Bages que ho viu amb més intensitat és Callús, i avui tenim a la Fina i a la Petra. Molt benvingudes, bona diada de Sant Jordi. Gràcies. Igualment. Avui volem parlar d'aquest llibre que tenim aquí damunt de la taula, Aire, caramelles de Callús. Noies, com surt la idea de fer un conte sobre les caramelles del vostre poble? Bé, la idea surt de l'editorial L'Alè, que ens va trucar i ens va fer la proposta de fer un taller amb gent del poble per escriure aquest conte conjuntament i que fos part de tots els callosencs i les callosenques. Llavors, aquest conte ha estat escrit per 5 callosenques i un callosenc i jo l'he il·lustrat. Estem parlant d'un llibre fet amb moltes mans. Fina, no sé com ha estat aquesta experiència de treballar tots alhora sota un concepte i una temàtica que teniu molt coneguda i molt sentida a Callús. Sí, l'equip que érem, som una franja entre els 30 i 60 anys, més o menys, i ha estat molt bé perquè hem tingut diferents punts de vista. També dius-ho que hem comptat molt amb la mà d'una noia que es diu Elisenda Sevilla, que és la que ha conduït el taller, que ens ha ajudat molt i en sap molt. Ens ho hem passat molt bé, han sigut unes sessions entre novembre i desembre, unes tardes molt divertides, molt creatives, ens podíem esplaiar i reflectir una mica tots els punts de vista i detallets i el que engloba les caramelles de Callús, que hi ha moltes emocions. De fet, estem veient aquí sí. A l'altre costat imatges del cap de setmana passat de les caramelles, de com sí. El poble ho viu, però en el primer moment d'aquest taller d'escriptura l'objectiu era escriure un conte sobre les caramelles? Sí, des del primer moment que es va decidir fer aquest conte era de les caramelles, i era de les caramelles de Callús. I per què hem enfocat en versió conte per als més menuts? Bé, perquè és una col·lecció que pretén que els nens comencin a aprendre a llegir, o sigui, aquest conte l'ha dedicat a nens que comencen a aprendre a llegir. Uh-huh. L'Alè, que és l'editorial, fa una col·lecció i aquest és el segon. Llavors, pues, volien que fos molt visual pels nens i que expliqués la festa d'una forma molt fàcil i molt amena per ells. Parlem dels personatges que trobarem en aquest conte. Qui hi ha en aquest Aire, caramelles de Callús? Aquest conte trobem la Jana i el seu avi Ton. Amb el seu avi Ton, és un avi que comença a patir una mica de demència i està a la residència. Llavors, la Jana viu molt les caramelles i les vol viure amb el seu avi. Per tant, el va buscar a la residència i l'avi, que és una mica murri, decideix escapar-se i a partir d'aquí viuen les caramelles junts. Per tant, un avi i una neta que podríem acabar traslladant a moltes cases de Callús, perquè sí. Les caramelles es viuen en família, al vostre poble. Sí, les caramelles hi va des de nens d'un anyet fins a persones quasi als 70 anys. És una festa que engloba totes les edats, diferents generacions, i una cosa que jo volia dir, que bueno, a mi m'agrada molt, no? Que hi ha una sardana, que això és el fil conductor, n'hi ha alguns. Un és la sardana de Callús, que ja fa 35 anys que es continua cantant, que no és poc, llavors la va escriure un callusenc, en Pere Fons, i la música la va posar un gironí, que es deia Martirià Font, que és un reconegut compositor de sardanes de Girona. Vull dir que això també és molt bonic. I el llibre, el conte, Petra, uh-huh. hi ha diferents fragments repartits. És una mica el fil conductor del conte, entre altres. També dius que el conte, al final, hi ha tota una ressenya del filòleg Jordi Badia, que parla d'una sèrie de paraules, com per dir doncs, d'on ve la paraula caramella, que eren les caramelles antigament, què és la ballesta. Nosaltres estem molt enamorats de les ballestes, perquè també pensem que la ballesta arriba als balcons, hi ha gent que igual no surt massa i li arriba aquella flor aquell dia, aquella il·lusió. És un conjunt d'emocions que tots anem vivint. Et demanaré, Fina, que expliquem, perquè ho estem veient a linatges, però que ens expliquis què és la ballesta, perquè la veiem aquí a la portada del llibre també, però per aquells que no siguin de Callús i vulguin saber què és. Perdona, aquest veient. Senyor li van donar? La ballesta d'or. Explica, la ballesta d'honor. Explica qui és. És el Domà. I és un home que bueno, va dirigir les caramelles durant molts anys. Per tant, aquest any hem començat a donar la ballesta d'honor, que es donarà a diferents persones reconegudes. I la ballesta és bueno, un instrument, per dir-ho d'alguna manera, que porten els ballesters i a l'apretar-lo surt cap a dalt
i bueno, entrega les flors als balcons. De fet, és aquesta imatge que hem vist fa un moment, molt característic vostre de Callús. Replanent fina el que ens explicaves, per tant, un conte que va més enllà de ser una història per nens del poble, perquè tenim vocabulari, tenim aquesta sardana vostra... Fotografies antigues precioses... Per tant, un llibre per totes les edats, podríem dir. Petra, explica'ns també com ha estat posar il·lustracions en un llibre com aquest. Bueno, per mi ha sigut un somni, tant com a callosenca com a caramellaire, de tota la vida. I quan em van oferir aquesta proposta va ser com... El meu primer conte il·lustrat, i a més de les caramelles de Callús, no pot ser millor. Per tant, per mi ha sigut un procés preciós, s'ha fet amb molta cura i amb molt carinyo, i res... que m'agrada molt que tots els callosencs puguin veure les caramelles reflectides aquí. Bueno, i els no callosencs també. De quant de temps estem parlant? Quant temps heu estat per fer aquest llibre, entre taller i il·lustracions? Són els dijous del novembre i els del desembre, o sigui, unes 8 sessions de 3 hores cada vegada. I llavors ens anàvem ajuntant, la Petra també anava venint, i llavors anava veient el que estàvem escrivint, i llavors ella anava situant... No, ha sigut molt, molt bonic. Són d'aquelles coses... que donava molt per la creativitat, molt per plantejar què hi posem o què no, què hi volíem ressaltar o no. Cadascú tenim un punt de vista de les caramelles, no? Depèn de l'edat que tens, del que has viscut, no? Ha sigut una experiència molt bonica. Jo estem molt contentes, sí, eh? Sí. Us sentim parlar d'aquest llibre i de les caramelles amb molta emoció i molta il·lusió. De fet, la Fina ens ve amb la faldilla de caramelles, de Callús, per il·lustrar-nos bé aquest sentiment. Aquest estampat, també dir-te que és el més antic, que és un estampat molt antic, molt antic, de la pagesia, que es posaven les senyores de pagès quan cantaven caramelles. És un estampat, no és de casualitat tampoc, eh? Vull dir, es té molta cura també del vestuari, tots anem molt, molt semblants, tots són molt aconjuntats, és tot un... És tot com un sentiment, no sé com explicar-ho, és bonic. Fent l'apunt aquest històric, no?, de l'estampat, com podem explicar breument què significa per Callús les seves caramelles? Les caramelles per Callús és la festa, és on tot el poble s'ajunta, grans, petits, i es viu amb una emoció i un sentiment molt fort, molt fort. Saps què és bonic? Que jo, a mi m'emociona molt, per exemple, que també suposo que també, quan és el final de tot, el diumenge, que ja es fa tot davant del carrer principal, com que hi ha gent que ja s'ha fet més gran, però com que la sardana ens uneix, llavors veus gent que es va agrupar, va venint, i cantem la sardana moltíssima gent. No només els caramellaires en aquell moment, sinó gent que ja ho havia fet de caramelles, però que se la saben, de tota aquesta sardana, i veus molta emoció, molta. I això frapa. I llavors totes les ballestes, en aquell moment, s'agrupen totes i s'enlairen. Mira, precisament, s'enlairen totes. Això és un conjunt de coses, sí, molt bonic. Emoció i sentiment de Callús recollit en aquest llibre. Ja per acabar, com viureu el dia d'avui, dia de Sant Jordi, on el viureu i on us trobarem? Bé, avui estarem firmant contes. Ens podeu trobar al passeig, amb la llibreria Roviralta. I allà serem uns quants autors i jo la il·lustradora. O sigui que si ens voleu venir a veure, estarem encantats. Nosaltres us volem fer un regal. Fina, endavant, doncs. Sorpresa, sí. Ara. Va, digue-ho tu. Bueno, us volíem portar un conte a tot l'equip del Canal Taronja per donar-nos aquesta oportunitat de sortir aquí. El punt de llibre. I espero que el gaudiu molt. Doncs en nom de l'equip, el recullo jo mateixa, l'obrim. Tenim aquí al damunt un exemplar, però moltes gràcies per portar-nos en directe aquest regal. El mostrem aquí, un exemplar que ens quedarem aquí a la casa. Fina, Petra, gràcies per venir al nostre programa especial de Canal Taronja d'avui de Sant Jordi. I seguim amb recomanacions literàries d'aquest Aire Caramelles a Callús. Us volem parlar ara de Quan un àngel et toque amb les seves ales, una proposta de la vegenca Olga Ferriz, on ens explica la seva experiència personal. La Judit Montón, de Canal Taronja, va anar fins al Parc de l'Agulla per conèixer què s'amaga darrere aquest llibre.
Ens trobem aquí al Parc de l'Agulla per parlar amb Olga Ferriz, que ens presenta el seu nou llibre Quan un àngel et toca amb les seves ales. Per què vas decidir escriure aquest llibre, Olga? Bueno, vaig perdre la gossa amb aquesta pandèmia, no vaig poder fer el que era el dol. Llavors, un dia em va donar per començar a escriure. De fet, no volia ni publicar-ho, era el meu íntim, de la meva gossa i tal. Un dia em vaig llevar i vaig dir, mira, vull compartir-ho amb tothom. I llavors va ser quan vaig començar a remoure això d'escriure un llibre, no en tenia ni idea de com anava res, i poquet a poquet, doncs mira, ja el tenim fet. En què t'ha ajudat a fer el dol, aquest llibre? Pues he recuperat moltes sensacions, moltes vivències que tenia guardades en una capseta, bàsicament perquè encara fan mal, no? De fet, em faran mal tota la vida, no? Però era com una manera de curar una mica, no? Des que vas conèixer la Greta per primer cop fins que te la vas endur a casa, van passar bastants dies que anaves i li portaves menjar, la veies, la cuidaves. Com va ser aquest procés per tu fins que vas decidir-te a endur-te a la casa? Pues mira, vaig estar 3 mesos i mig intentant sociabilitzar-la al bosc, és a dir, ella venia, em venia a buscar, no?, quan jo arribava amb el cotxe, amb els seus cadells, però... Durant 3 mesos i mig, cada dia, me n'anava al bosc, li portava menjar, li portava aigua, i passat aquests 3 mesos i mig, diguem-ne que ella va establir com una confiança en mi. I des que vaig començar amb el procés aquest de la sociabilització fins que me la vaig endur, van ser 8 mesos de treball. Quant temps fa que vas conèixer la Greta per primer cop? Doncs mira, ara ja deu fer 13 anys. Va estar 12 anys amb vosaltres. Com ha sigut per tu tot aquest procés d'estar amb ella tants anys? Doncs mira, va ser tot com començar un projecte nou, no? És a dir, jo quan la vaig conèixer, i si no tenia pensat endur-me-la, però a poc a poc li vaig agafar amb carinyo, llavors... Mica en mica cada vegada el repte era una mica més gran. Primer era només alimentar-los, després va ser i si me l'emporto i m'emporto el cadell. Després d'això va ser portar-la a casa i ajudar-la a fer l'adaptació. Amb molta empatia, molta paciència, deixar-li el seu espai i tot, vam aconseguir que el 75% de totes les pors que tenia, doncs que deixés de tenir-les, no? La resta les vam anar tractant. I per mi ha estat com un projecte de superació tant per ella com per mi, perquè m'ha ajudat també, va aparèixer en una etapa molt complicada de la meva vida, i em va donar pues, com aquella xispa, no?, per tirar endavant, i vaig donar aliment, carinyo, família i tot, però jo crec que ella em va donar molt més, perquè jo estava en un punt molt complicat, no? Llavors, diguem-ne que va ser com un intercanvi, no?, de favor, per dir-ho d'alguna manera. Com afrontes el teu primer Sant Jordi com a escriptora? Pues amb molta il·lusió, amb moltes ganes. La gent s'ha bolcat amb el meu llibre. De fet, en tinc moltíssims de venut, tant en, més en català que en castellà, però amb molta il·lusió. I si em deixeu dir, el meu llibre col·labora amb Galgo 112, amb Ser Provençal Seient i amb els Quisos. A part d'això, també col·labora amb una petita protectora de Sevilla, que funciona tot completament diferent aquí. Llavors, volia dir que tots els llibres que comprin a través d'aquestes 3 associacions, part dels diners que paguen pel llibre se'n van de donacions a les associacions. També el poden comprar a través del meu Instagram o del meu correu electrònic, però que realment, si volen col·laborar amb les protectores, ho poden fer directament a través d'ells. Doncs moltíssimes gràcies, Olga, i ja sabeu, el llibre Quan un àngel et toca amb les teves ales és un projecte solidari i personal. Quan un àngel et toca amb les seves ales, aquesta és la proposta que ens porta Olga Ferriz per aquest Sant Jordi. Recordar-vos també a tots els que ens estan veient des de casa que poden venir aquí als estudis de Canal Taronja Central a recollir una rosa, com aquestes que tenim damunt de la taula, i també punts de llibre, com aquests, que també trobaran en diversos establiments de Manresa. I recordem que les 3 primeres persones que vinguin aquí a Canal Taronja d'aquí poc més de 15 minuts i ens portin els 3 models diferents de punt de llibre amb les 4 estrofes de Salvador Espriu, s'enduran un regal, un premi, un lot de productes de Vinalium Manresa. Portem una bona estona recomanant-los llibres de casa, d'autors de la Catalunya Central. Un dia, avui, el de compartir al carrer amb les parades de llibres i roses. Avui tenim tots una cita al carrer després de 2 anys, però demà
a Manresa, a les 6 de la tarda, tenim una cita musical amb Manel Camp, a qui saludem ara mateix. Manel, benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies per acollir-me, vaja. Gràcies per acompanyar-nos en un dia com avui, Diada de Sant Jordi. Un dia molt important. Acabes d'arribar, no sé com estan els carrers a Manresa ara mateix. Està que bullen, estan plens, molt, fa molt maco. Jo a Manresa sempre ja ho recordo des de molt petit, aquest, com s'ha viscut el Sant Jordi sempre és una delícia. I aquests darrers anys havia sigut complicat, sobretot fa 2 anys, i ara és fantàstic que tornis a veure animació al carrer. Llàstima que avui el dia no acaba d'acompanyar, però és maco veure la gent. Tenim ara mateix aquí al costat, Manel, imatges de la plaça Sant Domènec, on havíem d'estar nosaltres també, però que el temps ens ha obligat a quedar-nos aquí al plató. Sí. Però el temps no impedeix que conversem sobre aquesta cita demà a les 6 de la tarda a Sala Gran del Cursal. Queda encara alguna entrada. Demà a la Sala Gran hi farà parada el projecte de Minorissa a Cards, el projecte teu, Manel, d'aquests 75 anys. Sí. Hi ha nervis per demà, tot preparat? Està tot preparat, tot el que podem preparar és tot el que podem preveure. Hi ha algun imprevist, com algú que està malalt i no acaba de poder venir, però res, està molt preparat i està amb molta il·lusió. En teoria, vam començar aquest projecte fa un any, just el 24 d'abril de l'any passat, també en el Cursal, amb un concert de Big Band, i acabaríem, la idea era acabar aquest projecte aquest 24 d'abril amb tot el món de la cançó, el cantautors, però com que hi ha hagut entremig 2 concerts que no s'han pogut fer, un per Covid i els nens, una cantat infantil que la fem al mes de maig a Sant Padó, i un concert que el fem a la Cova dintre de l'any Ignasià, que l'havíem de fer al març i per pluja també l'hem passat al juny, per tant, no podrem acabar fins al juny, però vull dir que fet aquest concert de demà era el que tancava tot el cicle de Minorissa a Cards. De fet, ens visitaves fa just un any, a finals de l'abril, però encara tindrem doncs 2 dates més per gaudir de la teva música. Gràcies. Et vam veure fa 2 setmanes, a principis de mes, també aquí al Teatre Conservatori, amb Mireia Pintó i Ivan Lavanda. Sí. En el Tocats de Lletra t'hem anat veient durant aquest any, però tenim ganes d'aquesta cita de demà. Què ens hi trobarem? És una trobada amb tot el món de la cançó, dels cantautors, tota la gent que ha pogut ser-hi aquest dia. Jo he tingut la sort de poder treballar amb molts, de fet han sigut molts anys d'ofici, de feina i de professió, i per tant m'he trobat amb moltíssima gent. Durant tot aquest projecte d'un any, la idea era anar retrobant-me amb tota aquesta gent, agrair a tothom que hagin pogut compartir escenari, música i coneixement i tot això, agrair al públic que d'alguna forma hagi anat seguint el que estem fent, i demà, diguem, aquest colofó, diguem així, doncs, buscant la complicitat dels cantautors, entenent que entre Sant Jordi, cantautors, llengua, cultura, país, arrel, tot plegat, vull que demà era un dia per mi doncs, com molt important, i retrobar-me amb el món de la cançó, amb tots els arranjaments que he fet per moltíssima gent, amb les produccions musicals, actuacions en directe amb ells, i que avui demà és una manera de retrobar, agrair-los a ells tot aquest any de treballar junts, i suposo que jo agraeixo al públic que pugui venir, doncs, que pugui gaudir, sobretot d'aquestes cançons que a mi sempre m'han agradat molt. Jo he escollit les cançons de cada cantant com perquè són les que a mi d'alguna forma m'han arribat més, o les que hem treballat més a fons, o amb les que m'he sentit més a prop. Qui t'acompanyarà demà? Digue'ns algun dels noms que demà estaran a la Sala Gran del Cursal amb tu. Hi ha gent molt diversa, com la Lídia Pujol, com el Joan Isaac, malauradament doncs, hi ha el Ramon Montaner, que no podrà ser-hi, però li retrem un homenatge. Vaig fer un dels primers discos que ell va fer. Hi haurà el Quico Pi de la Serra, Marina Rossell, Pep Piques, Miquel Pujador, etcètera. Miquel Gil, i doncs, amb la majoria hi ha moltes cançons que aniran ben bé doncs, a cantant a veu i piano, altres a veu, com el Quico, veu, guitarra i piano, però a més amb algunes hem intentat que hi hagi també algun acompanyament. El Marcel Gros farà un sketch dintre de la cançó de carrer, de l'home del carrer, del Quico Pi de la Serra. Per tant, bueno, la Factoria Mascaró ballarà una de les cançons amb què acabarem l'espectacle, que és l'amor es diu en barca, etcètera. Vull dir que hi haurà com sorpreses que aniran apareixent. Hi ha algun vídeo d'algun dels cantants que no han pogut venir i que per tant es podrà recuperar com a mínim la veu, la presència o la salutació d'algun d'ells. Ens estan entrant moltes ganes de venir demà a les 6 de la tarda al Cursal, Manel, perquè déu-n'hi-do tota la gent que us retrobareu damunt de l'escenari, on suposo que tampoc hi faltaran els músics que t'acompanyen habitualment. No, normalment això és bastant imprescindible. Ja dic, quasi tot el repertori estarà fet amb piano i veu, i amb algun d'ells que toca la guitarra, doncs amb la guitarra, però vull dir, hi ha algun parell de coses que no podia deixar, que el trio i fot, el meu germà Jordi i el Lluís Ribalta,
retarem una mena d'homenatge a la Núria Feliu, ja que ella no pot ser, tocarem un dels estàndards que ella havia cantat fa molts anys. Hi haurà també doncs, el quartet, que acompanyarem, farem un projecte junts amb la Lídia Pujol, un projecte que es deia Ressorgir, que va fer el 2014, recuperem alguna d'aquelles peces, i bàsicament això, els músics són el teu quartet, o sigui, Lluís Ribalta, Matthew Simon, Horacio Fomero i el meu germà Jordi, que són gent amb la que m'he sentit unit sempre pràcticament i m'han acompanyat tota la trajectòria musical i per tant comptar amb ells és sempre un plaer. L'equip que normalment t'acompanya i que en un dia tan important com demà no podien faltar-hi. No podia deixar de faltar-hi, sí. Ens explicaves que has estat tu mateix qui ha escollit cada peça que interpretareu amb totes les persones que t'acompanyaran, però com es fa per preparar un concert amb tantes veus, cadascú amb el seu estil, i donar-li aquest fil conductor? Això és molt difícil. De fet, jo durant molts anys vaig estar treballant de ple en el món de la cançó i vaig fer arranjaments i produccions musicals per gairebé tot el món de la cançó. I el que era més complicat de tot era trobar la manera o el so o l'acompanyament o el vestiment musical per a cada un d'ells, i que fos adequat al que volien fer, el seu missatge, la seva veu. Demà una mica passa el mateix. Hi haurà gent molt diversa, gent amb la que haurem de... Bueno, amb la que he estat treballant projectes molt diferents, gent amb què tenen agendes molt plenes, que ha sigut també a vegades molt difícil posar-nos d'acord per combinar-ho. I bueno, jo sempre els demanava que demà poguessin fer una cançó determinada, la que a mi m'havia suggerit més, des d'aquell, o tinc més record d'ella, d'allà que havia fet. Quasi tots ells estan traient discos nous. Tothom deia, per què no fem una cançó al disco nou? No, perquè justament el que volia en aquest dia era retrobar aquest fil conductor que havíem tingut amb ells i que amb molta gent, amb la Marina, vam gravar discos, però fa moltíssims anys. Amb el Quico vam fer un projecte que deia Quico, Maria del Mar i Quico, que deia Per Corpus del Romea, que era l'any 89. Vull recuperar una d'aquelles cançons que havia fet en aquell moment. Ja sé que tothom ha fet molt repertori nou, no? Però jo he escollit aquest tipus de cançons perquè, bueno, perquè a mi em portaven records, perquè d'alguna forma això que deia, estic agrupant o estic fent una mena de miscel·lània del que han fet tots aquests anys, si em feia il·lusió que cantessin això. No hi ha hagut cap problema, al contrari, tothom ha dit, cantem el que sigui. Hi ha també una intervenció molt especial, el Toni Pereira Fons, que és un mallorquí que va fer una cançó justament al començament de la nova cançó a Catalunya i a Mallorca, doncs ell va fer una cançó que es deia T'estim i t'estimaré, que ha sigut molt, molt reinterpretada en moltes versions, inclús internacionalment. Ell és un compositor reconegut, té el Premi Nacional de Música de l'Estat Espanyol i té premis a fora. I demà serà aquí també per interpretar el T'estim i t'estimaré. Hi haurà el Marco Mezquida, que és un pianista que normalment treballa amb moltíssima gent que hem vist últimament. Vindrà demà, a part de que acompanyarà la Celeste, faran un duet amb la Celeste, que també tenen un disc gravat ells dos, però a part d'això, junts, farem un homenatge a Pau Riba amb el Fallar que esperà. Vull dir que no hi ha dos pianos, però hi haurà quatre mans amb un piano. Vull dir que hi ha com detalls demà que feia il·lusió que hi fossin. Dius, per què aquestes cançons? Per això, perquè a mi m'han emocionat d'alguna manera. Per tant, d'una banda, una bona notícia que segueixin, no?, creant-se noves cançons, però demà és un dia, Per recordar, per homenatjar, per recordar, sí, i per trobar-vos, sí, tots damunt de l'escenari. Què suposa tancar aquest projecte a casa Manresa, tot i que, com dèiem al principi, ens queden dues dates que en el seu moment es van haver d'ajornar? Jo crec que la meva relació, el meu amor en Manresa ha sigut sempre claríssim. Jo he anat amb la bandera de Manresa per tot arreu on he pogut anar, i puc dir països molt diversos, i tothom sap, perquè en el meu currículum sempre passa Manresa o Manresà o tot això, no? I per tant la meva relació és fantàstica. És mútua, jo crec que Manresa també m'ha tractat molt bé. Vull dir, un públic fidel com el de Manresa, no, evidentment, no, ni tothom el té, ni és gens fàcil, i jo crec que això, ens hem donat mútuament. No vull haver fet moltes coses per a Manresa, crec que col·laboro amb tot el que se'm demana sempre, i Manresa col·labora amb tot el que també demano, no? Per tant, obrir el projecte i tancar-lo a Manresa a casa, vull dir, és una garantia fantàstica de tot. De gent, d'amistat, de sentiment, de tenir plenitud d'aquell que fas està ben rebut. La gent que programa m'estima molt, com per dir, ostres, bueno, tot plegat, vull dir, que poder-ho fer, el Cursal en concret. Jo recordo que m'he fet els concerts inaugurals, vaig fer 5, 6 o 7 sessions inaugurals quan la renovació del teatre es va poder fer. Vull dir que també és un teatre que estimo molt, la gent que porta, la gent del Galliner, no cal dir, el Joan Morros, etcètera. Vull dir, fer això a Manresa i que molts dels concerts d'aquest projecte hagin pogut ser al Cursal, és una il·lusió molt gran, i tancar demà aquest projecte, encara que en quedin dos, a mi m'omple de satisfacció i sembla mentida. Ha passat un any, fa un any que vam començar amb un concert també que va portar una feinada tremenda, combinar més de 50 músics, i demà doncs acabem, serem 30 i pico, i també ha costat molt de combinar.
Manel, un públic fidel a Manresa i que demà el veuràs sense mascareta, després de tot aquest temps. No sé com serà aquesta sensació. No sé, ara he de dir que encara em sento estranya. Jo encara la porto habitualment i encara pel carrer, ara venint a l'avió, sí, encara jo tinc la sensació de portar-la. Molt bé que encara continuï sent obligat, però demà serà molt maco. Vull dir, cara descoberta amb la gent i que et vegi, que vegis el rialle, que vegis... Els ulls ja els veien, però sense l'acompanyament de la rialla o dels llavis es fa difícil. Vull dir que demà serà fantàstic. Molt, estic molt content i molt il·lusionat amb demà. Un dia rodó, un dia molt important, el de demà al Cursal, a les 6 de la tarda a la Sala Gran. Encara queda alguna entrada, ho dèiem al començar, per tant, si algú encara a última hora demà vol venir fins al Cursal, ja ho saben. Manel Camp, primer de tot, felicitar-te per aquest aniversari, per aquest projecte, i donar-te també les gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial per nosaltres com és la idea de Sant Jordi. Molt content de ser aquí, i moltes gràcies. Molta sort i que vagi molt bé demà aquest concert al Cursal. I no sé si ja tens llibre, Manel, però si no, faig ara també una altra recomanació que potser et servirà. Deixa'm escoltar, que necessito. Et servirà d'ajuda. Hem parlat al llarg d'aquest matí amb molts autors locals, però per si encara els falta alguna recomanació, anem fins a Llibres per Cir. Allà hi va estar la nostra companya, la Judit Montón, aquesta setmana, per veure com es preparaven pel dia d'avui i per prendre nota de recomanacions de casa de la Catalunya Central i també per conèixer aquells títols que de ben segur que avui seran en el top ventes de casa nostra. Som a la llibreria Per Cir i hem vingut a conèixer les novetats i les recomanacions per aquest Sant Jordi. Què ens recomanes de llibres que heu publicat vosaltres, Dolors? Bé, doncs aquest any, com ja l'hem passat, hem publicat molts llibres i us en recomanaré un en especial perquè hem fet aquest llibre d'àpats de cuina catalana que està fet per l'Alba Sunyer i també per la Clara Antúnez, que és la sommelier. Aquest llibre està padrinat per una vintena dels xefs més importants i coneguts d'aquí de Catalunya, com hi tenim els germans Torres, la Ruscalleda, Nando Jubany, l'Ada Parellada... Bé, n'hi ha un munt, ara us en dic uns quants, però han apadrinat el llibre, han donat una recepta. I la particularitat bàsica d'aquest llibre, a part de ser un llibre de cuina molt fàcil i per tothom, és que, a més, ens porta el tas de vins per cada plat, fins i tot des d'un pa amb tomàquet, amb què el podem maridar. I això ho ha fet la Clara Antúnez, que és una sommelier molt reconeguda d'aquí a Catalunya. A part d'aquest llibre de cuina, també heu publicat un parell o tres de llibres de poesia. Quins títols ens pots ensenyar? Això de cuina, volia només ficar un matís, que també l'hem editat en anglès, perquè de llibre de cuina catalana en anglès doncs tampoc anàvem gaire sobrats, no n'hi han, i aquest llibre doncs està tenint molta repercussió amb això. Quant amb el que em preguntaves de poesia, doncs mira, hem editat el de la Blanca Soler, Paraules de mar, i també hem editat el de l'Alba Badal, Tardor a les butxaques. També són poesies molt boniques, molt fàcils i amb molt sentiment. A part d'això, hem editat moltes més coses, no sé si hem fet també el del Duran Pic, que és un llibre sobre economia, el capitalisme i el seu setè de cavalleria. També hem fet un llibre de memòries d'en Ramon Major. També hem editat el de la Violeida Sánchez, que l'hem fet tant en català com en castellà, Soc immigrant i què? I també hem fet el de l'Enric Llort, Putatú, que aquest llibre és un thriller, és un llibre que passen moltes coses, un llibre que, tot i el ser el títol molt contundent, és un llibre bo. I també acabem de publicar el de la Gemma Camps, la periodista del Regió 7, el Zero Bombay. A banda de totes les publicacions que heu fet vosaltres, d'autors d'aquí del Bages, què ens podries recomanar? D'autors del Bages, a part dels que hem editat, doncs també tenim el del Jordi Estrada, la Lilín i les bombolles de sabó, o també el del Llorenç Capdevila, el de la pell de serp,
I després tenim la Míriam Tirado, que ha fet un llibre que es diu Límits, que és més de pedagogia de cara als pares. I també ha editat la part infantil, que ha fet el de Kai i Emma, que celebren l'aniversari. Aquest també és de la Míriam Tirado i, per tant, també és un a recomanar. Seguint amb la temàtica infantil, quins títols ens podries recomanar pels més petits? Bé, pels més petits doncs, hi ha tot un sortit de llibres de Sant Jordi i per destacar doncs, el del Joan Turú, que també és d'aquí del Bages. Tenim La princesa i el drac, El cavaller desarmat. Aquest, a part de les il·lustracions que són molt boniques, com ens té acostumats el Joan Turú, també el text ve acompanyat i és un conte bé de Sant Jordi. També us puc recomanar el de la Roser Roges que, i el Joan Ros, que també el acabem de publicar, i és una ou de xocolata amb sorpresa. Aquí també tenim un drac. Tenim la Mona, però també apareix el drac. També hem publicat amb infantil Isau, el mestre jardiner, que aquest també és de l'escriptor bueno, Joan Rojo, que també és d'aquí Manresa. Aquest ja pot ser per una miqueta més grans. I a part d'això, doncs, tenim tot el que seria àlbum il·lustrat, o bé ja pels primers lectors, amb llibres de lletra de pal, lletra lligada. A banda de les produccions locals que ja hem vist, quins són els llibres que estan triomfant més de cara a aquest Sant Jordi? Bé, de moment el que està triomfant és Antoni Cruanyes amb La Vall de la Llum, també l'Empar Moliner amb La Benvolguda. També pels que els agrada la novel·la històrica, doncs tenim el Roma Soc Jo del Santiago Posteguillo i el del Rafael Nadal, Quan s'esborren les paraules. Aquests potser serien els més que poden tenir més sortida. També hi ha el del Sánchez Pinyol, el monstre de Santa Helena, però bé, hi ha molta varietat de títols que la gent pot triar molt, eh? Aquest any tenim un boom de publicacions de cara a Sant Jordi. A què es deu tot això? Bé, jo crec que sí, que aquest any hi ha una miqueta més de publicació encara que altres anys i crec que és el fruit d'aquest temps de pandèmia, que la gent han escrit moltes coses i ara es veuen els resultats. I crec que ara per això hi ha més llibres publicats que altres Sant Jordis. Propostes literàries per tots els gustos, propostes de casa de la Catalunya Central, les que ens portava la nostra companya, la Judit Montón, des de Llibres per Cir, en un dia que segur que tindran molta feina, dia d'avui de Sant Jordi. Hem parlat de llibres, hem parlat de música amb el Manel Camp i volem parlar també d'una cita cultural que hi ha aquesta tarda a Manresa, de la mà del Casal Cultural d'Ensaires Manresans. I qui ens acompanya és la Guillermina Román. Guillermina, molt bon dia de Sant Jordi, com anem? Bon dia, molt bé. Tot i el temps, un bon dia de Sant Jordi. Al Casal Cultural d'Ensaires Manresans esteu al passeig. Veiem ara imatges en directe de la plaça Sant Domènec i veiem que no para d'arribar gent. El passeig també està animat? També, està planet. Hi havia ganes de recuperar Sant Jordi? Moltes. Vostès aquesta tarda han preparat l'Oreneta Infantil, 29a edició, sí. I 40, edició 41 d'aquesta roda d'esbarts que us trobarem al pati del casino. Què ens espera aquesta tarda, Guillermina? Doncs una mostra de dansa tradicional catalana, amb els petits de la casa, amb l'escola de dansa. Els més petits del casal, hi ha relleu al casal o costa trobar que la gent s'apunti? Sí, bueno, sobretot nens costen, però tenim ja un grupet entre 3 i 5 anys. Són molt macos. Un grup que segur que podrem veure aquesta tarda, perquè sí. Què ens oferiran aquesta tarda? Què és el que hi veurem al pati? Bueno, hi veurem dansa aranesa, dansa catalana, per tant, bàsicament, sí. Per tant, un punt de dansa en aquesta Diada de Sant Jordi, que, com dèiem, no és la primera vegada que vostès fan. Com ho viu el casal, poder fer aquesta cita en un dia tan important per casa nostra i pel país com és la Diada de Sant Jordi? Posa molta il·lusió, perquè veus que l'escola continua,
que en aquest temps de pandèmia doncs, ha costat molt. Però bueno, s'ha continuat, tenim un planter maco, bueno, tenim esperança de poder fer-ho molts anys encara. Per tant, avui és un dia de satisfacció, no?, de veure que durant aquests dos anys ha costat, perquè no sé com s'ho han fet aquests dos anys per anar tirant endavant el casal. Ha sigut curiós perquè s'ha fet assajos i festivals telemàtics. I la canalla pues, ha respost molt bé. Suposo que una cosa que amb tota la història que té el Casal Cultural d'Ensaies Manresans a darrere, no s'havien imaginat mai haver de fer dansa a través de la pantalla. No, no. Inclús el que és cos de dansa, assajar. Telemàticament, cadascú a casa seva i, bueno, bé. Al final, tot per no perdre, no?, aquesta essència del casal. Sí. Un dia molt especial el que viuran avui al pati del casino amb aquesta oreneta infantil. Recordem hora, perquè tothom que ens estigui veient hi pugui anar. A quina hora us trobarem? A les 17:30. Dos quarts de sis de la tarda al pati del casino, però, com dèiem al principi, vostè està a la parada del passeig. Què hi trobem en aquesta parada? Roses i rosers. Molt bé. I la il·lusió de sempre. La il·lusió de retrobar-se, no?, amb tots els visitants. Sí. Com ho han viscut aquestes primeres hores? Amb molt de fred. Sí. Sí, perquè està fent molt... una temperatura molt baixa, amb la pluja i el vent, que déu-n'hi-do. Però el Manresa està responent, eh? Molt. Sí, sí, he vist que el passeig ple i bé, molt bé. Per tant, Guillermina, convidem a tothom a que passi per el seu espai del passeig i que avui, recordem, dos quarts de sis de la tarda, pati del casino, 29a edició de l'Oreneta Infantil. I darrere, a les 19, una ballada de sardanes, la Copla Manresa. Per tant, dues cites de dansa aquesta tarda, dos quarts de sis i les 7 de la tarda. Guillermina, se'ns va acabant el temps de programa, però abans de que se'n vagi, per què no ens podem perdre aquesta tarda aquest acte que organitza el Casal Cultural d'Ensaires Manresans? Doncs perquè és la mostra de que les tradicions i la cultura catalana continuen vives. Doncs amb aquesta frase, no hi ha millor manera, amb aquesta frase de que les tradicions catalanes continuen vives, acomiadem aquesta entrevista amb el Casal Cultural d'Ensaires Manresans. Guillermina, gràcies per venir fins als estudis de Canal Taronja. A vosaltres. I nosaltres el que volem fer ara és tornar a connectar amb la Pilar Gonyi, perquè els hi dèiem al principi del programa que buscàvem aquelles persones, aquelles tres primeres persones que vinguessin fins aquí, amb aquests tres punts de llibre de Canal Taronja i Grup Taelus, amb les estrofes del poema de Salvador Espriu per poder-lo completar. Pilar, tenim ja les primeres persones aquí als estudis amb els punts de llibre? Les tres primeres persones. I tenim els tres punts de llibre, que són els que després llegirem d'un dels poemes més coneguts de Pell de Brau de Salvador Espriu. Però tu parlaves de tradicions catalanes, però hi ha una altra tradició el dia de Sant Jordi, i jo crec que sempre es busca una excusa o una tradició per gaudir dels bons vins i dels bons caves. La gastronomia, evidentment, forma part de la nostra cultura i hem de destacar la gastronomia nostrada formada per vins i caves. I per això avui tenim a un expert, que és l'Àngel Moreno, de Vinalium. Benvingut, Àngel. Hola, què tal? I has volgut que ho celebréssim amb aquests obsequis d'aquí que tenim, tan meravellosos, i que s'emportaran les tres persones que avui ens acompanyen i les tres persones que s'emportaran aquest obsequi tan meravellós. Però, ja que és un dia per celebrar-ho, sempre hi ha un dia per celebrar-ho. Suposo que tu et deu haver vingut ja tothom amb mil i una idees. Quina és la més curiosa que t'has trobat? Venim a celebrar i volem... Ui, venim a celebrar a parlar amb el meu xicot, la meva xicota, que ha passat, que està a Noruega, que està a Groenlàndia, que està a Itàlia, i hem de brindar. Un brinda des d'aquí, l'altre des d'allà. Sí, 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 i hem de buscar un vi especial. Sí, sí, es fa. I aquestes coses són curioses. Ai, el mateix vi, aquí que allà. Sí, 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 i tant. Ai, i tant. És molt simpàtic i molt, sí. Molt bonic. Qualsevol celebració, Sant Jordi, el primer petó, qualsevol celebració està preparada. Jo si avui vinc a casa teva, a la teva botiga, dia de Sant Jordi, quin vi em recomanaries? Avui et recomanaria, jo potser algun de Pla de Bages, evidentment. En aquest cas, un del celler Monobert, un rosat, que sempre tothom diu, ai, el rosat, l'Aina de Monobert.
està genial. És un picapoll negre genial, brutal. A part de que combina amb tot, des d'un pa amb tomàquet a una pizza, sí, si m'apures, a un peix... Escolta, m'has de venir un dia a la tertúlia, ens ho has d'explicar bé, això, eh? Quan vulguis, jo m'apunto, vamos, però molt ja. Bé. Doncs ara el que anem a fer és que les tres persones premiades passin cap aquí, ja podeu anar passant, tots tres, us presento l'Àngel, eh? Ells són els tres afortunats amb aquest premi. Començarem, després us faré llegir un tros del poema, eh? Perquè començarem per la Marta. Marta, guapa, has vingut el dematí, ara has tornat, sí. I què? Com te'n vas enterar de què fèiem aquest concurs? Doncs mira, m'agrada anar al Parcir, a vegades doncs, hi vaig, em quedo a prop de la feina i mira, doncs ho vaig veure i vaig buscar els punts del llibre. Uh-huh. I avui ha sigut la primera, perquè ha arribat a primera hora del matí i ja ens ho ha portat i ha dit que ja el tinc els tres punts, perfecte. Doncs ara et farem entrega del guardó, ho podràs ben celebrar amb qui tu desitgis. Següent premiat, com et dius? Bones, Ricard Salinas. El Ricard Salinas, que també ha vingut amb els seus tres punts de llibre, on el vas trobar? Jo el vaig escoltar per la ràdio. Mm-hmm, molt bé, molt llavors, bé. Llavors, doncs, bueno, el dia d'avui doncs, he anat de pressa i he anat al Viver Serra i bueno, anar donant voltes els he aconseguit tots. Un pim-pam, molt bé, sí, molt bé, doncs enhorabona. I anem ara amb la... Amb l'Anna, sí. Molt bé, i l'Anna? Jo també ho vaig sentir per la ràdio i vaig pensar a veure si tinc la sort i els trobo. I aquí estem. Molt bé. I on vas anar? On has anat? A la Satània. A la Satània. Sí. Molt bé, perfecte. Doncs enhorabona als tres. I home, ja que tenim aquí l'oportunitat, que avui és el dia de Sant Jordi, llegirem el fragment d'aquests tres punts de llibre que aquí veieu. Aquí teniu els tres punts de llibre. S'havien de completar les quatre estrofes que té aquest poemari de Pell de Brau, un dels fragments més coneguts. Per tant, començarem des d'aquí. Aneu seguint, eh? Tu faràs la segona, tu la tercera... No, perdó, sí. Segona, tercera... I quarta. Tu, tercera i quarta... Ah, vale. No, quants en tens tu? Tenim quatre. Quatre, quatre, molt bé. Doncs tu, jo faig la primera, tu la segona, tu la tercera i la quarta. Vale? Va, vinga, a punt, que ens ha de sortir bé això, eh? Vinga, començo jo. A vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Safarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les paraules diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna damunt els amples camps. Home, un aplaudiment, ei, molt bé, molt bé. Enhorabona. I ara, Àngel, et toca a tu la feina. Explica'ns, separem-nos un moment, escolta, explica'ns què hi tenim en aquest lot. Doncs hem fet una... Espera, que vinc aquí amb el micro, ara. Hem posat un vi negre que és el Garrí, de Vins Petxina, un cava jove Santa Mònica, un Rioja Criança, també hem posat unes catànies que diria que són tremendes, també hem ficat cacaolat, perquè el meu company treballa per allà i havíem de fer alguna coseta així. Que més hem posat? Una cervesa Moritz i un... Jo crec que més o menys, és que hem molt fet bé. Una miqueta de tot. O sigui, molt està molt complet. Molt bé. Doncs ara només ens queda que facis ja el lliurament a cada un d'ells. Vinga. A més, les caixes són maquíssimes, també. Va, podreu? Ai, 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 que ens faltaran mans. Però vinga. Enhorabona. El següent. Molt bé. Enhorabona. I ens queda aquesta noia aquí. Podreu? Sí. Vigileu baixant les escales. Enhorabona. Àngel, com sempre, un plaer que ens hagis acompanyat i t'espero a una tertúlia. Eh? Vinga, va, quan vulguis. Parlem, eh? De veritat. Molt bé. Gràcies. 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 Doncs aquest ha estat el obsequi que s'han emportat per als premis que teníem ja preparats. I ara jo us deixo... Millor seiem. Acabem assegudes, perquè si no em veig molt petita, sembla una nenita gairebé. Escolta, quin programa més xulo ha quedat fins ara, eh? Hem tingut de tot, Pilar, hem tingut moltes propostes literàries, hi ha hagut molta creació literària aquest any a casa nostra, al Bages i a la Catalunya Central. Hem tingut un tastet aquí, hem passat una molt bona estona amb tots els convidats, hem parlat de roses
I abans de la tertúlia, abans de l'edició especial del Barra Lliure, volem parlar una miqueta més de roses i anirem fins al Garden d'en Pans per veure com s'han preparat pel dia d'avui. Hi va anar el nostre company, l'Eduard Font, i quina millor manera d'acabar aquest programa que amb roses, Pilar. Doncs amb aquestes roses acabarem, però abans dir-vos que després d'aquest meravellós reportatge, tots aquells que vulgueu venir aquí a casa nostra, al carrer 947, tenim roses per obsequiar-vos a tots vosaltres. Unes roses precioses que segur que us faran més bonic, a part del vi que hem dit que prendria endevinàlium, aquesta jornada de Sant Jordi. Jo només m'agradaria acabar dient que no marxeu. No marxeu perquè tenim una tertúlia molt especial, amb quatre dones tertulianes habituals de casa nostra que segur que us ho faran passar molt bé. Tenim a la Josefina Portell, tenim a la Xus Pérez, tenim a la Maria Dolors Cots, tenim a la Gemma Vila. Elles ens presentaran el llibre que els ha marcat la seva vida, la seva història. Jo també tinc un llibre avui molt especial que crec que també us agradarà molt a tots vosaltres i que segur que us farà les delícies d'aquesta jornada. I una cosa molt important, a la televisió heu de veure aquest programa en reemissió. Això és importantíssim a Canal Taronja. Però hi ha una cosa encara més important, i és que no podeu deixar de sortir avui al carrer, perquè avui és un dia que Sant Jordi, encara que plogui, al vostre poble, a la vostra ciutat, allà on sigui, és importantíssim que sortiu, que gaudiu d'aquesta diada, que gaudiu d'aquesta jornada que és tan nostra i que la tradició catalana ens porta. I que millor, doncs, que acabar amb roses. Endavant amb el reportatge.